A poc a poc els carrers de Maó es van fent net, es retiren les tones d'arena amb màquines perquè no quedi ni rastre de la brutícia i així tot torni a la normalitat. Encara hi ha actes festius, però ja sense cavalls, per tant, no és necessari mantenir aquesta arena ja bruta per les places i carrers de la ciutat. Els operaris lleven les tones d'arena, una feinada per deixar la ciutat com si res hagués passat. Però fins ahir, places com aquesta de la Constitució eren avasades, gent i cavalls celebrant el jaleo. Creu Roja realitza 41 assistències, sobretot per cops, contusions, trepitjades i algun com etílic. 5 trasllats a l'hospital. Un balanç molt bo tenint en compte que l'any passat 10 persones varen ser embestides per dos cavalls. L'any passat estem una mica tocats per lo que va passar i havien fet moltíssima feina, molta incidència amb els caixers, amb els cavallers, amb tots els organitzadors de les activitats, sobretot relacionades amb cavalls, de que posessin moltíssima cura en evitar qualsevol accident i bueno, jo crec que el resultat està molt positiu. El fet que Manco Cavalls participessin durant els jaleos i la bona organització ha propiciat també que no hi hagi hagut incidents greus. Ahir en sortiren 124, l'any passat ho van fer d'haver 150.